Us presento la meva escola. Benvinguts a la Mercè. En aquest edifici és tan xul que són d'infantil. Volem conèixer-nos. La presidenta de la Diputació de Barcelona, Lluïsa Moret, ha visitat la nostra ciutat, Martorell. Una reunió amb l'alcalde Xavier Fonollosa, a més dels regidors de l'equip de govern i la regidora de Movem Martorell, Àngels Cardona. La primera reunió a la sala de plens, Moret va rebre una litografia de la nostra ciutat, a més d'una representació dels gegants. Després van visitar la ciutat amb una passejada fins al mercat municipal i, finalment, al nou barri de la Sínia. Moret ha valorat aquesta reunió com un compromís mutu amb el nostre municipi i la resta dels 311 municipis que formen part de la província de Barcelona. Els alcaldes i les alcaldesses, quins són els projectes estratègics que tenen previstos, quines són doncs, els processos de transformació que tenen previstos els municipis i com podem treballar plegats i plegades per fer-los possible. També ha destacat la transformació de Martorell en els darrers anys. Per transformar Martorell i per convertir-lo en un dels municipis de referència ja no solament de la comarca del Baix Llobregat, sinó del país. Una visita en la que ha destacat les iniciatives dutes a terme en el municipi. Doncs a continuar treballant de la mà, a continuar doncs, sumant, col·laborant i dotant d'aquests recursos necessaris perquè aquestes nous projectes i iniciatives siguin una realitat. I en la que l'alcalde Xavier Fonollosa ha fet palès la importància de col·laboració entre la Diputació i el terreny municipal. Perquè a Martorell hem fet molts projectes de la mà de la Diputació de Barcelona i seguirem fent-ne molts, perquè precisament és un dels nostres partners necessaris. És a dir, sense la Diputació de Barcelona hi hauria moltes iniciatives que han tirat endavant que no haguéssim pogut tirar endavant. Lluïsa Moret ha pogut signar el llibre d'honor de l'Ajuntament. La darrera visita oficial d'un president de la Diputació de Barcelona va ser de l'antic batlle Salvador Esteve el 2015.